ready for story time? Yes? Story time. Story time. Story time. Story time. Oh. Les princeses també estiren pets. Què ha estat aquest soroll, Laura? Li pregunta el pare. Ho sento, pare. Se m'ha escapat. No et preocupis, maca. Fins i tot les princeses estiren pets. De debò? Mira, aquest és el llibre secret de les princeses. Explica les històries de les princeses més famoses del món. I també de la Ventafocs. I tant que sí. Et recordes del ball amb el príncep? La Ventafocs havia menjat molta xocolata i tenia la panxa a punt de rebentar. Sense voler, a la pobra Ventafocs se li va escapar un pet. Sort que el rellotge tocava a la mitjanit i ningú no ho va notar. I, pare, què li va passar a la Blancaneu? Doncs els nans li van cuinar un dinar molt pesat amb pèsols i ceba. I una mica de col. La Blancaneu es va desmaiar per culpa de les seves ventositats i no va arribar a tastar la poma. Només estava adormida, no enverinada. Pare, explica'm més secrets de les princeses. Aquesta és la Sireneta. Tractava de dissimular els seus pets, però no podia amagar les bombolles. Ella deia que les bombolles eren les algues que feien rotets. Però, pare, encara que facin pets, totes continuen sent princeses, oi? Ja ho crec, Laura, però no expliquis el secret a ningú. Les princeses també estiren pets. Tothom estira pets. Bye bye, see you next time. Adeu!